Hi ha històries que esdevenen part de la terra on neixen. La Quimeta i en Cebrià no és només un conte, és un testimoni d'una època, d'una forma de viure i d'una dona que simbolitza la maternitat, la feminitat i l'amor per la natura. Hola, jo sóc la Marta Berrocal. No sóc nascuda aquí a Sant Cebrià, vaig arribar fa 22 anys, però ja m'hi sento d'aquest poble i m'ha acollit molt bé. Doncs la idea d'aquest llibre va sorgir de l'Escola Bressol. De fet, jo estava col·laborant amb ells fent algun assessorament i, en una conversa informal va sortir el tema d'un conte que havia escrit la Fabi de l'escola, que anava sobre les maduixes, i això va ser una mica com el detonant. A partir d'aquí, no recordo exactament tot el que va passar, però sé que la Sandra em va passar el conte i segurament jo devia suggerir alguna cosa perquè, com que sóc mestra i com que m'agrada molt la natura i l'entorn, doncs en aquell moment vaig pensar: i si féssim el conte una miqueta com més llarg i afegíssim com detalls que al final poguéssim com explicar als nens i nenes de Sant Cebrià actual com van arribar aquí les maduixes, no? Com eren abans les dones de pagès, i això va ser com una mica el punt de començament. I a partir d'aquí diria que el que vam fer va ser un procés així com de documentació, que vaig parlar amb el Josep de Calestrany, amb persones del CESC, amb la Rosa, altres persones de l'Escola Bressol, i finalment la història va anar creixent, no? I mirant de posar en valor tot el que és l'entorn natural també de Sant Cebrià, posant una mica d'èmfasi en les espècies autòctones que hi ha, no? De manera que el llibre fos creïble, no? I que també pogués constituir una miqueta una guia pels nens i nenes d'aquest poble. I posant també de relleu, que m'interessa destacar-ho, qüestions de valors, perquè tant en Cebrià com la Quimeta penso que són dos personatges que representen valors cabdals que hauríem de mantenir en aquest moment. Les maduixes d'en Cebrià que li dona el seu avi perquè les cuidi venien de França. Van venir amb un planter d'arbres i es van començar a cultivar aquí a la zona, allà on hi havia els ceps que es morien. I allà anaven començant a plantar les maduixes, i aquella maduixa, que nosaltres tota la vida li hem dit la varietat Calella, era una maduixa que era molt més gran que la de bosc, però eren petites i molt delicades, tenien una pell molt delicada, i se sembraven a secar, i vol dir que segons els anys n'hi havia més o menys, o fins a vegades les regaven a regadora o amb aparells molt manuals. Actualment fem la maduixa amb la mateixa il·lusió que ho feien Cebrià, tenim cura d'elles, però ara ja tenim tota la tecnologia moderna que hi ha ara, que és el reg a gota, fertirrigació, però a la base és la mateixa. La terra ha d'estar preparada amb uns bons adobs naturals i hem de posar molt de part nostra, i crec que els pocs pagesos que quedem ens ho estimem tant que hi posem la mateixa il·lusió que hi va posar en Cebrià amb la ficció. La maduixa és dels poques fruites que mengem la flor. És la mateixa flor que es converteix en fruit. I la maduixa és molt delicada, és una planta que té molta aigua dintre i és fruit del temps. La maduixa, si tenim unes setmanes amb molta sequera, surten molt dolces, una setmana amb molta boira i humitat surten més aigualides, i per això és el gran problema que tenim els pagesos, que mai surten igual, que són fruits del temps i la gent ha d'entendre que segons el temps que fa serà la maduixa. M'agrada molt la figura d'en Cebrià, que és un nen que està molt il·lusionat amb les maduixeres que li dona l'avi. Jo crec que aquesta il·lusió, els pocs pagesos que quedem, encara la tenim, i intentem cada any de fer les millor, més bones, més dolces, i penso que és l'esperit que ens ha de quedar, aquesta il·lusió de fer aquesta feina ben feta. I la metàfora d'aquest llibre, tant la Quimeta com la mare i l'àvia i la mare terra,
i en Cebrià com a il·lusió que hem de tenir les persones per fer la nostra feina. Ana Pare era la presidenta del Centre d'Estudis Sant Cebrià i ella és la Marta Colell, que és la secretària. El Centre d'Estudis Sant Cebrià és una entitat que justament aquest any farem 25 anys d'existència, privada, però amb el recolzament total de l'Ajuntament, perquè si no, no existiríem, que és un arxiu històric del poble on guardem documents, fotografies antigues i la memòria oral de la gent gran del nostre poble. Nosaltres, evidentment, teníem informació del conreu de la maduixa, perquè el Lluís Perera ja havia parlat amb molts pagesos i havien participat sempre a la Fira de la Maduixa des dels inicis i hi havia molts productors de maduixa en aquell temps en el poble. I clar, llavors tots anaven explicant la manera de conreuar, quines varietats. Tot això ho teníem recollit en el CES, que havien publicat alguns fulletons i fins i tot una vegada, un any, per la Fira de Maduixa vam fer un fulletó específic, ja quan era una mica el decliu d'aquest conreu, i ja havien vingut molts marroquins a conreuar les terres dels pagesos que es jubilaven i llavors els hi llogaven les terres perquè conreessin. Però llavors vam dir, aviam, la història la sabem, però tots els aspectes tècnics d'aquest conreu no els tenim. I llavors va ser quan I moltes vegades els noms precisos de les plantes, del plançó, tot això. I va ser quan amb l'Anna va dir podríem parlar amb un soci nostre que també és vocal de l'entitat, que és en Josep de Calestrany, i que vingui a parlar amb la Marta i li assessori amb tota la qüestió més del conreu i la cosa més precisa que ell coneix perfectament i que realment li va ser de gran ajuda. I la va ajudar molt i li va acabar de donar realment la consistència, diguéssim, que el llibre no fos només un conte per nanos petits, sinó que tingués un contingut una mica tècnic sobre el conreu de la maduixa. I que fos com més real i més... I sobretot també... I també més de la zona, una mica per al tipus de maduixa. I com va arribar. I després també per la Marta i la Sandra i tal, li volien donar una perspectiva de gènere també molt important. I llavors el Josep va insistir molt en que insistessin sobre la dona de pagès, la dona la que ha sigut el puntal de les cases. Aquí a Catalunya sempre s'ha dit que el pal de paller del món rural ha estat la dona, perquè sí que l'home treballa a la terra, però tota l'organització de la casa i les feines de la casa i el conreu i com es fa, això, el pes de la dona ha estat sempre molt important. Diguem, no la desconeguda, però moltes vegades l'oblidada. Sí, i ha estat una mica així, en segon pla. Llavors, aquesta àvia Quimeta, o sigui, a mi em va agradar molt aquesta idea, potser és una cosa que jo però em va agradar molt aquesta idea de que els dos personatges fossin una àvia que representa una tradició, un passat, una manera de fer, i un nen que comença i que evidentment està interessat per lo que li diu l'àvia i per la sabidoria aquesta que té una dona gran, que li explica plantes, maduixa, li explica, diguéssim, tota la tradició d'una casa de pagès, i el nano que comença i que serà el que després portarà totes les innovacions probablement més tard, o sigui, això queda obert. I l'última cosa que m'agradaria dir és que el llibre és no és un llibre per nens petits, és un llibre que es pot tractar des de, jo penso, l'escola de bressol fins a la secundària, si vols, si fa falta, de manera pedagògica per aprendre una mica sobre una tradició d'aquest poble que ha estat sempre l'estrella del conreu d'aquest poble, ha estat la maduixa. Hola, jo sóc la Maria Rosa Jiménez Salicru i sóc la filla de la Joaquima i d'en Llorenç. Jo també sóc Antonio Jiménez Salicru, sóc el fill de la Quimeta i d'en Llorenç. M'he mirat el llibre, me vaig estar llegint el llibre i realment veig reflexada la meva mare amb l'àvia Quimeta, perquè és una dona de pagès que
que li agradava molt anar a buscar els bolets, els espàrrecs, li agradava fer les conserves, no? Quan ella havia anat a collir els bolets, feia les conserves, feia conserves de tomàquet. Quan anava a passejar amb ella sempre em deia: mira, Rosa, aquesta planta serveix, no, per les llagues de la boca, aquesta planta serveix pel mal de panxa. I bueno, era molt feliç ella amb la natura. A vegades la meva cunyada deia, no? Diu, Quimeta, dice, pareces una cabra montesa subiéndote, no, als marges, perquè s'enfilava pels marges a agafar els espàrrecs, era superfeliç. I llavors també això ve reflectat també perquè a l'escola, no? La meva mare, doncs, quan teníem l'hortet, ella ens aconsellava, li preguntàvem: Quimeta, què podem sembrar? Doncs podem sembrar patates aquesta temporada, que ara ben bé jo no recordo quan se sembren, o les tomàques i això, i ella ens aconsellava. I també inclús a vegades ens havia vingut a l'hortet a treballar-lo. A vegades ho fèiem l'aixada, o com de vegades ho fèiem la xapolina, que era una eina més petitona, no? I el que em va fer molta gràcia del llibre, quan vaig llegir, és quan l'avi Josep porta dins d'un farcellet una sorpresa per en Cebrià i l'àvia, que és una bresca de mel, no? La meva mare sempre em deia: ostres, m'agradaria menjar-me un altre cop aquella bresca de mel tan bona. Diu, mira que era de bona la bresca de mel d'abans. Diu, m'agradaria aconseguir. I mai, amb mercats així, mai vaig poder trobar la bresca, sempre en pots, no? Jo puc parlar una mica de la història de la meva mare i el meu pare. Es varen casar a Sant Iscle, van viure una temporada a casa dels meus avis, que es deia Cal Sec. D'allà van anar a viure a Can Roig del Castell, que pertaneix a Sant Iscle i ara és una colònia, i allà van tenir un meu germà, un dels meus germans. A Sant Iscle, a la casa dels meus avis, me van tenir a mi i un altre germà. Després van anar a viure en una masia que està als peus del Montnegre, que es diu Can Torrent, i de Can Torrent van marxar a una masia que se'n diu Can Sant Llor, que és una mica més amunt de la finca del Marquès, que era abans. I van tenir una vida molt dura, tant el meu pare com la meva mare. El meu pare anava a fer algun jornal por ahí, havia treballat pel Marquès en aquella època, que hi havia els marquesos, a tallar llenya i coses així, o cuidar el bestiar. La meva mare cuidar els fills i se'n tenia que anar a buscar llenya, perquè l'únic medi de calentar-se era la llar de foc, que una llar de foc que t'hi podies posar dret a dins, com era aquella època medieval, i anava a buscar la llenya al mig del bosc, a uns feixos, que en deien abans feixos, que posaven bona quantitat de feix amb una corda, se la posava a l'esquena i baixava fins a la casa. A part de fer el dinar, cuidar el camp, els animals, que teníem vaques, teníem porc, teníem gallines, vivíem en zona rural total. I la meva mare se'n cuidava de tot això, i el meu pare anava a fer algun jornal por ahí per poder arribar a final de mes, cosa que no hi havia els impostos que hi ha ara, ni molt menys, no hi havia res d'això. Però van tenir una vida molt dura, molt dura. I si és que van venir a viure aquí al pis, aquí a l'Avinguda Maresme, i ja va ser diferent, ja va anar canviant, ja va anar la cosa millor, van anar vivint millor, però a les masies va ser dur per ells i per nosaltres. Doncs la meva mare la descriuria que era una persona humil, li encantava ballar, no? Sí. No sé, era molt generosa i era molt estimada per la gent i sempre li agradava tenir la seva família al seu costat. Ha tingut la sort de veure créixer els nets i conèixer els seus bisnets, que quan els veia se li il·luminava la cara i era molt divertida. Sí, era una dona, a veure, com totes les mares, m'imagino, no? Les mares són les mares, vull dir, és una cosa que no hi ha paraules, no hi ha paraules de descriure a una mare, no la meva, sinó en general. Ja diuen que hi ha pares i pares i fills també, no? Però la nostra mare era, ja dic, ni un crit, era una persona que tu has donat tot, qualsevol favor, vull dir, era una persona que, a veure,
ja dic, totes les mares són mares, no és la meva l'única especial, però nosaltres, i la veritat, era no un 10, un 20 era. El conte de la Quimeta o el projecte de la Quimeta i el Cebrià de Sant Cebrià neix a l'escola Bressol quan havíem de fer una celebració de jornada de Sant Jordi i buscàvem, no, Josefa, quina història o quin conte podíem explicar. I amb l'equip vam valorar que volíem, a més de buscar un conte que ja estigués escrit, poder nosaltres crear alguna història amb l'objectiu de que fos vinculada amb l'entorn del municipi, amb el context, no? Perquè pensem que és molt important que com a centre educatiu donem a conèixer una mica als infants i també a les famílies, perquè Sant Cebrià és un poble bastant dormitori, en el sentit de que hi ha molta gent que viu a la urbanització però no fa vida en el municipi, doncs que poguessin des de l'escola conèixer, no?, una mica d'història de Sant Cebrià. I aquí se'ns va com acudir el tema de la maduixa, doncs perquè sempre ha estat un municipi de conreu, no? I vincular-ho també doncs, amb la pagesia, amb la figura d'aquesta persona, i així es va néixer. I aleshores també pensant en les dones, no?, d'aquella època treballadores, que eren pageses. I llavors vam fer la festa, ens vam inventar la història, un conte molt senzillet, molt petit, per nens de 0 a 3, i vam fer la festa amb les famílies i el taller, no, José? Sí, es va fer un taller amb els pares, on els pares van fabricar els caps grossos, que eren la Quimeta i en Cebrià. I arrel d'això vam muntar el conte i vam fer el conte el dia de Sant Jordi aquí fora a l'escola. Sí, vam fer com una representació, no?, amb els capgrossos que havien creat. Que això, de fet, de fer el taller amb les famílies també és una cosa molt del projecte, de dir, és una manera que els pares entrin dins de l'escola, no?, i es vinculin una mica amb les accions, no? El que fem cada dia, no? I perquè treballem els contes, i perquè, bueno, i així una mica va quedar. I després això va anar creixent. I el conte es va fer més gran. El conte es va fer més gran. Amb una formació que vam fer d'expressió artística, doncs la Marta Berrocal va dir de fer-lo, d'ampliar i realment explicar bé la història perquè no l'havíem explicat. Bueno, hi havia coses que ens van perdre, no? Sí. Una mica, vam fer-ho així una mica... Fa una mica de riure, però vam dir que les maduixes es sembraven i es veu que no se sembra, no? En el conte ho veureu. Ho explica. Bueno, vam fer coses com tothom, normals. El que passa és que va ser molt divertit perquè va ser com un conte de broma, no?, que vam dir serà la Quimeta, i li dèiem a la Rosa, Rosa, serà la Quimeta. Bueno, va ser així i va sorgir una cosa molt maca. Molt. Sí. A la meva mare li hagués fet molta il·lusió aquest homenatge, més que res perquè aquest llibre reflecteix la vida de la pagesa d'abans i és un homenatge també a totes elles, perquè no era gens fàcil, sempre era l'home i la dona sempre quedava enrere i no es valorava la feina que feia la dona en aquella època. I jo crec que és un homenatge per totes elles i que em queden ben poques. La Quimeta és més que un personatge d'un conte. És la terra, la cura, la tradició i el llegat d'un poble que a través d'aquesta història es reconcilia amb el seu passat i projecta el seu futur.